l'hemodiàlisi en un centre assistencial. Habitualment, es fa en una cadira reclinable o en un llit en el centre assistencial. L'hemodiàlisi és un tractament substitutiu de la funció renal basat en el procés de filtració de la sang. Consisteix a fer circular la sang de forma contínua per un circuit fora de l'organisme on es neteja. Se n'eliminen les toxines acumulades i l'excés de líquids i es torna net a l'organisme. Per a dur a terme l'hemodiàlisi es necessita un excés vascular per extreure la quantitat de sang adequada del pacient i així poder netejar. L'excés vascular pot ser una fístula arteriovenosa o un catèter vascular. La fístula arteriovenosa consisteix en unir una artèria amb una vena propera que normalment es fa amb anestèsia local al braç no dominant.